Molt bona tarda, famílies, com esteu? Soc el Salvador Coma i avui us explicaré el programa d'intercanvis de l'Institut La Segarra. Bé, nosaltres considerem que viatjar, conèixer altres països, conèixer altres cultures, és una manera també d'aprendre i és per això que en els últims 10 anys a l'Institut hem apostat per aquest programa d'intercanvis. Aquest programa consisteix bàsicament en que els alumnes de segon d'ESO, de tercer d'ESO i de primer de batxillerat puguin visitar un país europeu durant una setmana. Durant una setmana, ells estan allotjats a casa d'un alumne de la seva mateixa edat o d'edats similars i visitem qualsevol país europeu. Hem estat a Itàlia, hem estat a Holanda, hem estat a Sèrbia, hem estat a Polònia, entre d'altres, i durant una setmana es fa un programa d'activitats, bàsicament culturals, on la llengua vehicular és l'anglès. Al mateix temps, també nosaltres rebem aquests alumnes a Cervera i també preparem aquí un programa d'activitats, també en anglès, i que també té la duració d'una setmana, i els alumnes estan allotjats a les famílies de Cervera. Per altra banda, ja que és un programa que està tenint molta demanda i que no podem assumir tampoc tots els alumnes que es presenten de candidats, el que fem és una petita selecció en la qual tenim en compte dos variables. Bàsicament tenim en compte l'actitud de l'alumne en el curs anterior, la qual serà valorada per tots els professors que hagi tingut aquest alumne en el curs anterior, i també tenim en compte, tot i que no en tanta mesura, les notes acadèmiques. A partir d'aquestes dues variables, nosaltres fem una selecció totalment objectiva i els alumnes que aconsegueixen tenir una puntuació major són els que poden anar